Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. No jugues amb foc. Cuida el que estimes. Molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. El que acabe de dir és el lema de la campanya de prevenció contra incendis forestals que s'ha encetat des del govern de la ciutat de Gandia, des de la regidoria de gestió responsable del territori. I anem a parlar de la conscienciació ciutadana davant d'aquest perill que tenim així al nostre terme municipal, que la massa forestal és un alt percentatge de tot el territori, de tot el terme municipal. Anem a parlar d'aquestes qüestions perquè, a més, estem en una època de l'any en què és important recordar que hem de disfrutar de la natura, però sempre amb coneixement i respecte. Anem a conèixer tal detall totes les accions que van a desenvolupar si ho fem amb el nostre convidat, Dani Muñoz, director general de Medi Natural. Dani, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, estem en l'època. En ple estiu, mes de juliol, és important tornar a recordar, ara entrem al detall de les accions d'aquesta campanya de prevenció d'incendis forestals amb la implicació directa de la ciutadania, però és important any rere any, i si és tot l'any millor, recordar que està a les nostres mans una part important per a prevenir d'aquests incendis forestals, no? Sí, efectivament, la campanyeta que hem llançat i que la volem utilitzar any rere any clava el foco una mica en la responsabilitat que tenim com a societat en els incendis forestals. No és una cosa que ho diguem des de l'Ajuntament, sinó que són unes dades que després d'una anàlisi de tots els incendis forestals que hem patit a la Safor, on diu que el 69% dels incendis han sigut per causes humanes, no? Ja sigui per una negligència o intencionadament, però el 69% d'aixòs incendis no han sigut causes naturals, han sigut provocats per els humans, per tant, cal incidir en que tenim a la nostra possibilitat el reduir moltíssim els incendis, no? Fent unes conductes que siguin responsables. Ah. Estem parlant d'esta campanya que sorgís des del Departament de Gestió Responsable del Territori, la seva regidora, Alicia Izquierdo, no ha pogut estar així amb nosaltres perquè ha tingut que assistir a una comissió que ha sorgit a última hora. Comentàvem aquest percentatge, el 69% dels incendis han estat provocats. Clar, jo crec que aquest percentatge preocupa. És altíssim, és un percentatge que any rere any pues, el que està fent és un desastre en els nostres ecosistemes, no? Normalment aquestes són imprudències, normalment és la majoria de vegades que hi ha un incendi, és un descuit que en un momentet donat, una acció que estaves treballant a prop del bosc, en una maquinària fent uns forats o lijant alguna cosa, una xispeta ha provocat que s'encenga a la muntanya, un xiquet, una xiqueta jugant en un coet se va anar a la muntanya, un cigarret que has tirat per la finestra o estaves fumant en el bosc o en el cotxe i l'has tirat a la vora d'un camí. Contínuament són accions com aquestes, que són un descuit o una imprudència, una negligència, són els majors percentatges de foc, no? Dani, també hem de fer referència a aquestes cremes agrícoles, perquè està el calendari que també s'ha de complir de forma rigorosa, perquè també és un focus important a tindre en compte. Sí, a l'estudi que nosaltres hem fet suposa al voltant d'un 16-17% dels incendis. Dins d'aquest 69, el 15-17% és provocat per l'ús del foc en pràctiques agràries, no? Això vol dir pues, cremar la brosta dels tarongers en un dia que fa molta calor o que n'hi ha un fort vent, no? I també pues, ahí, al voltant d'un 15% està el percentatge d'incendis provocats per el foc en pràctiques agràries. Insistís que és important esforçar-se per a aquest sector, aquest col·lectiu, perquè la resposta, moltes vegades estem acostumats, això tota la vida ho han fet,
Però clar, hi ha que anar... Sí, sí, és, hem d'incidir, no? La campanya, com veuràs, té quatre imatges, quatre o cinc imatges, en una d'elles fem referència al foc agrari, diguem, i cal incidir ahí, no? Per això nosaltres, des del Facebook de l'Ajuntament, diàriament fiquem el previfoc, que es diu, que és en el 112, marca si és un dia que es pot cremar o no es pot cremar. Tenim el pla local de cremes que està aprovat per la Generalitat, que forma part del pla local de prevenció d'incendis, i els guardes rurals els tenim tot el dia rodant per el terme controlant aquest tipus d'incidències i avisant a qui no ho fa bé o inclús ficant infraccions mitjançant l'agent ambiental de zona. No? És una cosa que cal incidir moltíssim, cal fer molta educació, cal anar a la gent dient-li que n'hi ha dies que bueno, sobretot des de juny fins a setembre estem en el període crític, ahí estan prohibides les cremes, qualsevol crema, i després el pla local que diu és que si el dilluns l'únic dia que es pot cremar a la setmana és el dilluns, sempre i quan el nivell de risc siga inferior a 2. És a dir, si està en taronja o roig, no es pot cremar. Uh-huh. I si està en verd, doncs el dilluns és l'únic dia des de l'eixida del sol fins a les 11. I per això tenim, doncs la campanyeta incideix ahí, ho comunica, tenim els guardes treballant, fem cunyes de ràdio, estem ficant tots Facebooks, estem intentant aturar això també. Dani, para de ese lema, ¿no? No juguem amb foc, cuida el que estimes, i el que estimem és esa superfície forestal que en el terme municipal de Gandia suposa quasi la meitat, el més del 45%, és superfície forestal. Sí, el 49, el 50, inclús el 51%, pense que és, no recordo molt bé, però la meitat de la superfície del terme municipal és terreny forestal. És veritat que nosaltres no tenim, diguem, la gent de la Safor, la gent de Gandia, no tenim una cultura forestal, perquè som més eminents, diguem, de l'horto, no? Som gent que hem treballat més l'horto, de cara a la mar, costaners, però la veritat és que en els darrers anys ha crescut moltíssim la superfície forestal i clar, és un problema que junt al canvi climàtic, l'escenari és totalment diferent al que teníem fa 30 o 40 anys, perquè fa 30 o 40 anys no hi havia, les muntanyes no estaven poblades de vegetació perquè tota el que és el matollar i tota la fusta s'utilitzava per a la cuina, per als forns de llenya, per als animals. Avui en dia totes aquestes activitats lligades al món rural s'han acabat. Per tant, aquest bosc ha anat creixent en els últims 40-50 anys i, a més, s'ha incrementat moltíssim les temperatures, el que coneguem com a canvi climàtic. No? Tot això ha fet un escenari nou i un escenari, diguem, explosiu, no? Perquè hi ha molta matèria vegetal, molta combustió, molt de combustible a la muntanya i jornades que a vegades pues, superen els 30 graus, n'hi ha molt poqueta humitat, un fort vent, això és el caldo de cultiu perfecte per a uns incendis pues, com els que estem veient, no? Incendis molt greus. Estem parlant d'aquesta activitat agrícola, agrària, en el terme, però a més també l'activitat del dia a dia, la rutina diària, també pot afectar, perquè estem parlant d'un 9% del territori que es troba en interfase urbano-forestal, és a dir, amb vivendes, és a dir, que la nostra activitat diària també pot afectar al territori. Sí, clar, la incidència del foc, bueno, és a dir, les persones tenen una incidència alta en el risc d'incendi, no? en la inició d'aquest incendi. Entonces, aquestes zones que estan tocant, que són urbanes, parlem de les urbanitzacions, aquestes urbanitzacions que estan en les muntanyes, no? Són un punt perillosíssim, són punts estratègics que hi ha que tindre'ls molt controlats i que n'hi ha d'incidir moltíssim. Així com incidim també en els llauradors i llauradores, incidim molt en la gent que viu i que fa la seva vida al voltant d'aixos nuclis de masses forestals, no? Perquè ahí sí que un descuit de no res, un cigarret, una xispeta de la radial, etcètera, qualsevol coseta, com hem vist, pot provocar un gran incendi i és allí és on es juguen les vides, no? Perquè allí és on viu la gent i el foc amenaça les vides i els béns materials, però les vides de les persones també. Parlem d'aquest pla local contra incendis amb unes accions molt concretes que suposa que això suposa un treball previ molt detallat per anar directes, no? A aconseguir un resultat òptim. Sí, exacte. El pla local de prevenció el que fa justament és això, no? És analitzar totes els riscos, els majors riscos que n'hi ha d'incendi i documentar-los per a que després tu poc a poc vagis fent, per ordre de prioritat, diguem, vagis fent accions per a reduir aquest risc. Mai estarem completament a salvo d'un incendi forestal, però sí que tu pots intentar reduir aquests riscos, no? En aquest sentit, el pla de prevenció el
tenim de fa uns anys aprovat i el que estem fent és seguint una ordre de prioritat, no? En zones, per exemple, d'interfície urbano-forestal anem a fer algunes actuacions. En tenim dues subvencions demanades a la Diputació per actuar en les cases de l'Algar, en la urbanització de les cases de l'Algar i en la urbanització de la cova de les Meravelles, la cova negra, i després ja tenim una aprovada i que començarem a executar en les de Molló de la Creu 1, 2 i 3. He de dir que aquí també cal fer molta pedagogia, explicar molt bé que la responsabilitat d'aquestes accions, és a dir, de fer les faixes perimetrals al voltant de les urbanitzacions, recau sobre els veïns. És a dir, són els veïns els que viuen en aquestes zones, els que tenen que autoprotegir-se, i així ho marca la llei del patrimoni forestal, no? La llei sobre el patrimoni forestal diu que són els veïns. L'Ajuntament el que està fent és arribant a la conclusió de que hem de fer això per responsabilitat, perquè n'hi ha un greu perill. Entonces, anem a fer la primera actuació amb els diners públics, amb els diners d'aquestes subvencions, anem a fer les actuacions més grosses. És a dir, ara fa molt de temps que aquestes faixes no s'han fet, per tant, anem a fer-les nosaltres, d'aquestes urbanitzacions que t'he comentat, però després el manteniment ha de recaure sobre els veïns, perquè és responsabilitat seua el fer-ho. Nosaltres no podem permetre que estiga a la muntanya, diguem, tan damunt de les casetes com està ara mateixa, per això anem a actuar, però després la responsabilitat recau sobre els veïns. No sé si es pot comentar alguna altra acció, perquè sí. fins a quan està desenvolupant-se esta campanya? La campanya de prevenció dura des de lo que és la temporada estival, no? Però les accions que anem a prendre, que estem comentant per a prevenir incendis, es fan al llarg de tot l'any. Aquest any anem amb molt de retras degut a la pandèmia, perquè tots els processos d'execució, de licitació i de contractació van estar aturats per l'estat d'alarma, i després tenim una prohibició també per llei de treballar en terreny forestal en època estival. Per tant, a partir de setembre s'executarà la del Molló de la Creu 1, 2 i 3, s'estan demanades les altres dues subvencions com t'he dit, i després tenim en terreny públic també, en el paratge natural municipal, una acció, una inversió molt forta per a reparar dos dipòsits d'aigua que serviran per a els helicòpters en cas d'incendi puguen pujar aigua allí, perquè els mitjans d'extinció puguen agafar aigua també dels hidrants, i així, de fet, mentre estem parlant també tenim a 30 persones, ara mateix n'hi ha 30 persones amb 3 enginyers forestals, és a dir, 3 quadrilles de 10 persones que estan fent tasques de prevenció d'incendis a la vora de camins. Aquest any ha plogut moltíssim en primavera i els camins, a la vora de camins, s'ha crescut molt la brossa, no? L'estrat herbaci. I aquesta gent el que està fent ara mateix en el paratge, en la Marjal i en els camins rurals de Marjuquera és netejar aquest primer metre que està al costat de camins i de carreteres, que és un punt alt d'ignició també, no? Aleshores, en aquest mateix moment també estem fent tasques de prevenció, no? Per tant, estem anomenant, serien les principals accions, aniran afegint-se altres línies de treball en tot aquest pla de contra els incendis? Sí, a partir de setembre comencem a executar el que ja tenim i tenim moltes altres coses. Per exemple, això seria en matèria de prevenció d'incendis, sí. No? el que t'acaba de comentar, que està fet per a 2020. Però també estem, alhora també estem fent el pla de gestió forestal, que no és exactament el mateix, perquè la gestió forestal pot anar adreçada a millorar la qualitat d'un bosc, no? No té per què ser exclusiu per a la defensa contra incendis, i estem executant en aquest sentit el pla de gestió forestal del paratge, que és un document tècnic a l'altura del pla de prevenció d'incendis, que el que permetrà és rebre financiació autonòmica any rere any per a fer gestió forestal, que com he explicat no és exactament el mateix que matèria en prevenció d'incendis. Sí. Jo no sé si hi ha algun espai de tot el terme en la superfície forestal que tinga un alt índex de perillositat, sí. O que siga més susceptible a aquests possibles focus d'incendi. Sí, el pla de prevenció, a més, és un document públic que podeu descarregar-se de la Generalitat, està, i nosaltres el tenim a la pàgina web de l'Ajuntament, si no el podeu obtindre directament a través de mi en el departament, i el pla de prevenció marca alguns punts estratègics de gestió, que són llocs amb alta perillositat. Nosaltres estem actuant, o actuarem a partir de setembre en aquestes zones. Normalment són zones d'interfase urbano-forestal i zones en nucs de barranc, on el foc, diguem, pot vindre per diferents flancos, no? Pot vindre per la dreta, pot vindre per l'esquerra, i és un punt perillós, no? El pla ho marca i nosaltres actuem en funció de la seva perillositat. Per últim, no podem acabar, estem parlant de prevenció contra incendis, del respecte
al nostre entorn natural. S'acompleixen dos anys, el mes d'agost, d'aquest incendi tràgic que va afectar a la zona de Marxuquera. Continua treballant-se en aquesta zona afectada. En estiu no, evidentment. Com sabeu, allí se van executar unes obres d'emergència, just després de l'incendi, els primers 6 mesos després de l'incendi, que consistien en que tot el que és l'erosió anara a menys. No? Després d'un incendi, el més important que n'hi ha que controlar són els problemes d'erosió. No? Nosaltres vam fer actuacions d'emergència, les va fer Traxa, amb diners de la Generalitat, baix la coordinació de l'Ajuntament, i després ha hagut un impàs de temps on la natura està regenerant-se sola, no? I la prova és que si anem ara a veure el barranc en els últims 2 anys ha fet una regeneració boníssima, a més perquè ha plogut molt i és una zona molt bona, de terra molt bona, i ara que ja n'hi ha un matollaret de mig metro, inclús en puestos que ja n'hi ha un metre de vegetació, ara és el moment d'actuar, no? Ha hagut aquest impàs de que la vegetació ha anat regenerant-se sola, i ara també, a partir de setembre, entrem en el barranc de Borrell a fer un poc de gestió forestal, és a dir, a fer aclarides perquè la vegetació creixca més ràpida, a favorir a que vagi una vegetació que regenere més ràpid, i farem algunes plantacions també. Perfecte, suposo que tot això amb implicació per a una major conscienciació, que la gent, la ciutadania, valore quan més implicada estiga en aquestes accions, millor. No? Sí, tu saps que, bueno, ho hem parlat moltes vegades, en el projecte de regeneració de Marxuquera, és un projecte que es diu Marxuquera Verda, i que va haver participació per part de tota aquella persona que va voler participar en la restauració, va poder participar, van vindre tots els col·legis, i a partir de setembre començarem a fer una miqueta més d'educació ambiental també en la zona, per veure aquest procés de restauració pas per pas com va evolucionant. No? Bueno, veiem que són moltes línies, no? de treball, molts fronts, sí, perquè també tenim ahí aquesta agenda per a tot l'estiu del Decibega, aquesta xarxa d'infraestructures verdes de Gandia, que també gestiona, i que és important, a més, les activitats, eixides, tallers, que és un poc incidir en aquesta conscienciació social. Sí, nosaltres treballem moltíssim amb la ciutadania, no? Fent tallers, fent cursos, fent xerrades per a que la gent s'impliqui en aquesta cogestió del territori, no? I la corresponsabilitat que tots tenim, perquè l'administració tenim una responsabilitat molt gran, però com a ciutadans també en tenim, no? I hem d'aplicar-la. M'agradaria dir que durant tot l'estiu estem fent, com has dit molt bé, la Xivega, que és una agenda d'activitats que es fa en els espais naturals i el paratge, i també un programa que es diu Platja Natura, que és el programa de turisme ambiental, i que el que fa és agafar els turistes des de la primera línia de la platja de Gandia i portar-los a visitar els espais naturals de la ciutat, tant a la Marjal com al Parpalló Borrell. Tenim un terme municipal molt ric. Dani Muñoz, com a director general de Medi Natural, moltíssimes gràcies, i a seguir treballant. Gràcies a vosaltres. Ja veuen, volíem nosaltres parlar del medi ambient, del medi natural, del terme municipal de Gandia. Recorden que deixa 50% més o menys del terme municipal de Gandia, superfície forestal, i això és tot un atractiu, però també és un perill si no sabem cuidar-ho, i el que cal és disfrutar-ho amb coneixement, treiat i respecte. Posem el punt i seguit ara, perquè anem a veure l'entrevista que el nostre company Santi Roca ha realitzat a Òscar Bertó. Ell és futbolista de Gandia, que després del seu pas per la UE Gandia, castellonense i Silla, ara se n'ha anat a la tercera divisió balear. El mercado de fichajes en fútbol no para, a pesar de la crisis del COVID, y los futbolistas y los equipos van poco a poco completando las plantillas de cara a la próxima temporada. Un nombre que había sonado para reforzar el Gandía es el gandiense Óscar Bertó, exjugador del UE Gandía, del Silla y del Castellonense, que sorprendentemente no ha entrado dentro del proyecto, por lo menos no ha llegado a un acuerdo con el Gandía o no se han aclarado, y ha acabado firmando por un equipo de la Liga Balear, de la Tercera División Balear. Estamos hablando de Óscar Bertó. ¿Qué tal, Óscar? Buenas tardes. ¿Qué tal, Santi? ¿Cómo estás? Yo bien, a ti te veo relajado. Supongo que tranquilo después de ya haber despejado el futuro. ¿Te vas a Mallorca, a Menorca? Sí, no, voy a Ibiza. Ibiza, ya, mejor. Sí, ahora ya estamos tranquilos, sin dolor de cabeza, sin pensar dónde vamos a jugar el año que viene. Y nada, a ver qué nos espera por allí. Bueno, es una decisión la que has tomado que, bueno, ha sorprendido de alguna manera que no seas o que no formes parte o que no, ni siquiera se haya
no sé si planteado, pero tu presencia aquí en Gandía, ¿qué ha pasado? Hombre, salió la posibilidad de ir a Gandía, me llamaron un par de veces, luego en plan, yo dije que aún era pronto, que no sabía qué iba a hacer y nada, y luego pues se lo tomaron a lo mejor como que les di un poco de largas, pero en verdad no, porque me estaba esperando a ver qué pasaba, a ver si salía algo y tal. Y al final, pues entre ellos y yo, pues no salió y nada. Bueno, el caso es que no se ha llegado a concretar, aunque sí que, bueno, como dices, el Gandía lo intentó. Siempre hay tiempo para volver, aunque me imagino que dentro de tu cabeza está jugar en el Guillermo Lagüe otra vez. Hombre, claro, eso siempre ha estado y la verdad que la opción del Gandía se valoró bastante. Lo que al final es lo que te he dicho antes, entre unas cosas y otras, al final no se llegó a nada y pues hemos buscado otras cosas y al final, pues mira. Bueno, muy ilusionante este nuevo proyecto, ¿no? Porque se habla de un equipo con aspiraciones a estar en la parte alta de la tabla. Hombre, sí, el proyecto deportivo es lo que más me ha llamado mi atención y es una de las cosas que más me ha hecho que me vaya, porque yo al final nunca he salido de casa. Y bueno, al final también el entrenador es el valenciano, van a traer a nuevo 10 de la comunidad y a ver qué podemos hacer. La idea es estar arriba y a ver qué pasa. Cuando has dicho que nunca has salido de casa, no puedo evitar esbozar una sonrisa, porque lo que no haces es entrar en casa. Eso aparte, pero hablando así del tema fútbol, siempre he jugado en plan castellonense, he jugado en el Alcudia, he jugado en el Silla, pero al final estás en casa, pero el hecho ya de irte a vivir a otro sitio, a hacer vida allí y tal, eso no lo había hecho nunca. Pero bueno. ¿Y tú crees que estás preparado para eso? Ha llegado el momento ya, 22 años, yo creo que sí. Al final todo es ponerse. Bueno, han sido además tus últimos proyectos o tus últimos equipos punteros o por lo menos ambiciosos, como lo eres tú, tener la valentía de ir al castellonense después de haber estado en el UE Gandía sabiendo la competencia que te ibas a encontrar allí o el debut en tercera división. ¿Qué experiencia te has llevado de estas tres etapas, tanto en la UE Gandía, el Silla y el castellonense? Hombre, la verdad que el primer año que yo jugué en preferente en el Gandía, yo era un chaval y tuve la suerte de jugar, creo que jugué 30 o 31 partidos de 34 que tiene la liga. Y la verdad que fue una experiencia buena y el equipo nos costó cogernos, pero al final nos cogimos, lo que por una cosa y por otra no acabamos de entrar en el playoff. Y luego al año siguiente me salió la opción de ir al castellonense, que era un equipo que sabía que iba a estar arriba, que tenía jugadores que habían estado en segunda división, en segunda B, y sabía que me iba a costar entrar. Y al final, por unas cosas o por otras, acabé jugando casi todo el año. Tuve la suerte de poder jugar un playoff que no salió bien. Pero bueno, y este año en tercera, pues más de lo mismo. Salió la oportunidad de jugar en tercera división y ni lo pensé. Me costó también jugar. Creo que estuve 10 partidos, los 10 primeros partidos sin jugar. Y luego ya una vez entré el primer partido, pues como aquel que dice, no salí. Bueno, son momentos además difíciles, ¿no? Para un chaval de veintipocos que sale de, digamos, de su zona de confort, de Gandía, para ir a jugar a equipos donde la competencia es máxima, y me imagino que son momentos además que curten, ¿no? Esas etapas en las que no se juega y que no ves ahí el final de esa situación. Claro, al final aprendes de todo. Aprendes de jugar con gente que tiene mucha experiencia, que ha jugado en segunda y segunda B, que es lo que te he dicho antes. Y al final de jugar, pues también esperas que te llegue el momento, porque al final siempre te tiene que llegar. Y una vez te llegue, lo aprovechas y si te sale bien, pues ya está. Bueno, ¿qué te han contado de tu nuevo club, del Portmany? Hombre, a ver, me han contado eso, el proyecto deportivo que tienen, que la intención que tienen es el año del centenario y quieren hacer equipo para estar arriba, a ver si nos podemos meter en playoff. Y nada, lo que te he dicho antes, entrenadores de aquí, vamos nuevos 10 de la comunidad, más alguno que a lo mejor viene de fuera, ya han renovado unos cuantos. Allí juega uno que estuvo este año conmigo en Silla, lo que se fue en el mercado de invierno. Y nada, la verdad que tiene buena pinta. Bueno, pues de momento. A ver si puedes disfrutar este año también jugando en ese equipo, en una liga diferente, la Balear, pero bueno, al fin y al cabo una tercera división en la que, bueno, se puede disfrutar y es una experiencia
nueva. No sé si lo de navegar o volar es lo tuyo o no es lo tuyo. ¿Ya has pensado cómo te vas a desplazar o qué? ¿Hay ofertas en Balearia? Sí, no, tendré que mirarlas. El primer trayecto me lo haré con el barco, así me llevaré el coche y tal. Y luego ya, como me tienen que hacer allí residente, ya vendré, si algún fin de semana tengo libre y tal, vendré con avión y el coche me lo dejaré allí. Bueno, Óscar Bertó, apellido ilustre en Gandía y en su fútbol. Hace una semana recuperábamos aquel gran partido del Gandía ante el Maspalomas, con las celebraciones, y uno de los directivos que iba arriba y abajo con su puro celebrando aquel ascenso era vicepresidente del Gandía de Avilés, era Salvador Bertó, el abuelo de nuestro protagonista, y que desde arriba seguramente es un aficionado más y un seguidor más de Óscar Bertó, y que marcó una época también. También fue presidente del Gandía en una de las etapas más brillantes. No aquella temporada, porque salió al revés de lo que había previsto, pero sí durante su etapa como directivo, porque en los 80 el Gandía era un equipo de postín. Ojalá vuelvan esos tiempos y ojalá estés tú otra vez por aquí. Ojalá. Yo no te lo podría asegurar 100%, pero algún día voy a volver a jugar en el Guillermo Lagüez, seguro. Hombre, con 22 años te queda mucha trayectoria por delante y mucha carrera deportiva. Ha sido un placer estar contigo. Me encanta verte sonreír. Igualmente. Eso quiere decir que estás ilusionado con esta nueva etapa y que te vaya bien. Muchas gracias. Y ya es el momento de posar el punto final a este test de Magazine Telesafor de Wii. Ya saben que pueden recuperar este programa y la resta de programas en la nuestra web, telesafor.com. Gracias por la su compañía y si tienen ganas de mes, ya saben, demá así en Telesafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.